Hi ha una idea tan normalitzada que gairebé ningú la qüestiona. Una idea que governa la vida de milions de persones. I és aquesta. Treballa durant 60 anys i algun dia podràs començar a viure. Pensa un moment. Des de joves se'ns ensenya exactament el mateix camí. Estudia, troba feina, sigues responsable, treballa dur, estalvia, sigues pacient. I sobretot, aspira. Aspira al moment en què finalment podràs gaudir de la vida. El problema és que aquest moment sempre sembla estar en algun lloc del futur. Primer és quan acabis els estudis. Després és quan aconsegueixis estabilitat laboral. Després és quan tinguis prou diners. I finalment, després de dècades de treball, arriba la promesa final, la jubilació. El moment en què, suposadament, tot començarà. El moment en què podràs descansar, viatjar, fer el que vols i recuperar el temps que vas sacrificar durant tota una vida. Però hi ha una pregunta incòmoda que gairebé ningú fa. Per què hem acceptat un sistema que ens demana sacrificar la joventut a canvi d'una promesa de llibertat al final? La joventut és, curiosament, el moment en què tenim més energia, més curiositat i més capacitat d'explorar el món. I, tanmateix, és també el moment que més sovint dediquem a construir una vida que només podrem gaudir quan ja no siguem joves. És una estructura curiosa. Ens demana temps, esforç, somnis ajornats, hores interminables i moltes vegades també renúncies personals. Temps amb la família, temps amb els amics, temps amb nosaltres mateixos. Tot això amb la promesa que algun dia, més endavant, tot tindrà sentit. Potser el problema no és el treball en si. Treballar pot ser significatiu, creatiu i fins i tot satisfactori. El problema és quan el treball es converteix en una estructura que absorbeix gairebé tota la vida. Quan la llibertat es converteix en una recompensa que només arriba al final del camí. Perquè hi ha una paradoxa curiosa. Moltes persones passen tota la vida esperant el moment en què podran començar a viure. I quan aquest moment arriba, el temps ja no és el mateix. La pregunta, potser, no és si el sistema funciona. La pregunta és una altra. Per què hem acceptat una forma de vida que ens demana passar la major part del temps preparant-nos per viure, en lloc de viure mentre el temps encara és nostre?